cá um pare, tenia-me fincas, dins do meu cá, por exemplo, já era como um feito de que jo havia de fer sol, porque m'agradava fer sol. Tots els tractamentes convergien a un punt on hi havia l'aigua. Si deixaven aquella terra descansar dos anys, en el tercer, tornava a produir. És que per criar un bé has de tenir un llibre de família de sa mare i el dia que va néixer, quasi, formatjam, feien s'embotit, estivada, melons i síndries, tomàtiques i tot això. La xivada sí o sí ha de ser xivada a Menorca. Feim el mercat a Ciutadella el dissabte matí, perquè no n'hi ha d'haver de futur.